Bon dia. Tapeu la boca. Querido compatriota. Abans de no i jo, éramos. Ara, recentment... No, per què parles així, sisplau? Però... Han passat coses, la vida segueix, evoluciona i My Chemical Romance ha tornat. Bueno, en resum, transformació emo. Un haul, així és quina pronuncia, Uf, del que he portat en quant a accessoris. He portat hòstia, jo no portat les meves xapes. una xapa fascinant. Uala, quin zoom, que maco. Has vist? Quin focus. Ets un videoblogger ara. ¡Qué fuerte! Pues eso, ja l'heu vista. Uau. Mentre això serà molt avorrit. Sí. Bueno, està florit. Fot-li canya. Aquest mític collaret que em vaig comprar i m'empenedeixo tota la vida. Te l'has posat alguna vegada? No. Que, cuidao, que s'obre i és un rellotge, companys. Wow. Sí, ara jo. Sí, ensenyi vostè, senyora. Un choker que el portava molt. Sí, tu posa la mà. Oh, mama. Per què estic dient oh, mama? No sé. Seja el pa i la cosa. Un gran i un petit amb un aro. Aquest era el look. Aquests els portaves molt, Els portava molt, sí. Junt amb això m'ho posava cada dia. M'ho posava cada dia, això. Cada dia. És que a vegades trobo fotos de Txèquia i tot això i la veritat és que és molt dramàtic, sí. Me'n vaig anar a un poble, a la frontera de Polònia, enano, amb el cabell... Quin color portava? Lila. Sí. Molt lila. Quan van vindre ells, era verd. Sí? La gent se m'apartava al bus. Aquesta és la meva mítica samarreta supernatural per la qual li vaig haver de vendre la meva ànima a la Laura. Però va valdre la pena. Història real. Sí. El saló del manga. Això millora molt la història. Això... Hechos reales, Sí. nois. Hechos reales. Vull dir que són originals, saps? Vull dir, tenen l'esperit de... Soc emo i m'he comprat una samarreta supernatural al saló del manga. Amb els diners de la meva amiga perquè sóc pobra. Exacte. Aquesta, la meva meravellosa samarreta de 21 Pilots, que en un moment de crisi vaig tallar. Però aquí està, saps? Això va ser una compra de Txèquia. Sí. Jo em vaig comprar el CD dels Sex Pistols de Txèquia. Veus, la noia començava a avançar. Ja, però també és bastant emo. Bueno, els emos ho han adaptat. Ho han adaptat. Vaig comprar xapes de Shrek. Jo porto... Les meves samarretes estan fetes puta merda, perquè les portava cada dia. Portaria 5 samarretes i anava rotant. Hola. Una samarreta de My Chemical Romance. Hòstia, està feta merda. Està feta puta merda. La samarreta de Dan i Phil, que tothom es pensava que eren unes ales, però no, és el seu cabell. Era una bona manera de simular. Sí! No volia dir Hòstia, aquesta, ensenya Mira, això ho vendré d'aquí uns anys. L'altra samarreta de My Chemical Aquesta Romance. la bona. Aquesta, la bona, me la van regalar per Nadal els meus pares. Perquè, sí. Em moria d'enveja per aquesta samarreta, que ho sàpigues. Ah, sí? És molt guai, encara m'agrada. La Laura i jo ens estem pixant aquí. Doncs pixeu a la pica de la cuina. Vale, vamos allá. Jo he portat la meva purpurina, no és essencialment emo, però és el que jo portava quan era emo. Si ets emo, t'ha d'agradar l'anime, ho sento molt, és el que toca, vull dir... Aquest vídeo serà molt avorrit. Serà tan avorrit, va, canya. Carla, no te diguis. Hasta que així de rebaixa. Havia d'anar a comprar suc de lentilles. Suc de lentilles. Jo no me'l sabia fer, jo no portava eyeliner. Jo tampoc. Estava aquí per la riba. Això és mentida. Bueno, sí, un dia ens el vam fer i vam anar a classe i a primera hora ens el vam treure al lavabo i va venir la germana del Camilo a preguntar-me si estava plorant. Quina gràcia. Bueno, mentre tu estàs a l'eyeliner, jo em vaig a posar les arracades. Molt bé. Em poses... És tot un evento, saps? Saps que estic tenint flashbacks d'aquell cop que vam anar a un poble i per la nit ens vam pintar la cara amb eyeliner? Que hi ha fotos. Però... Jo recordo una època on em pintava una mica aquí baix i m'ho treia. Jo també feia això. Sí? Perquè quedés com un toque molt sutil a les pestanyes.
Jo, make-up guru, tio. La nova de 13 anys sabia el que feia. Exacte. I la gent em deia, t'has maquillat? I jo, no. Què va? No, jo, no. A mi la Marina sempre em pillava. I la Deia, et vas Mariona. maquillar, no ahir? I jo, no, què va? Jo, nunca. Tu penjaves looks de maquillaje a l'Instagram, et pintaves com un còmic o alguna cosa així. No em jutgis. Tinc conjuntivitis, tu també. Hem de posar My Chemical Romance de fons, no? Tu creus que tenim el copyright per fer això? Has de posar la típica... Te'n recordes quan els emos que feien vídeos posaven com una versió de videojoc digital de les cançons emos? Uau, sí. Hem de fer això, hem de trobar-les. So long and good night. Per de fons. Que mal. No, això també, però... No. Què Te'n faig? recordes el Frank aquest, que feia vídeos al YouTube? Sobre emos al Musical.ly? Espera, no vull sortir en sostens a l'internet. Ara torno. Hola, he tornat. M'he fet gòtica. Sí. Em posaré els pantalons de la Laura per la Ricis, perquè no se'ns veu. No, després fem un lookbook, tio. Jo? Jijis, jajas, però jo segueixo sent emo. La Carla es pixa. No et riguis de mi! Uau, mare de Déu, senyor, m'acabo de veure. Què vol dir això? Saps què m'ha afectat molt llegir Quijote? M'ha afectat. Vale. Jo no aniria dient això per la vida. És que aquell capítol on el Sancho es caga a sobre és significatiu. Hòstia puta, he tornat. Leire, és que tinc el mateix pentinat i tot. La gent que és entretinguda com s'ho fa? No sé. Tant de bo ser com la gent a Marvel, saps? Ui, sí. Això ho fa la gent a Marvel i ho peta. No, però espera, si ploro queda com molt autèntic, no? Tot bé, Leire. No. Mira aquesta punta. Vols fer servir el meu? Sí. Tu et creus que em vaig emocionar ser el número 16.642? És fort, eh? Tatua-te'l. La Carla ens criticarà el que hem fet. No, continua, fes-me l'eyeliner, please. Com vols que te'l faci? Punxegut, gordo, aparatat, rodonet? Si pot ser que tingui una punta, I un final. un inici i un final. De quin Cristo t'he fet? Todo depende, saps? Depende. No obris l'ull encara. Deixa que s'assequi una mica. De què depèn? Som emos, Noa. Obre l'ull, a veure com ha quedat. Què és aquesta cara? Se puede. Mira, cola. Potser hi ha hagut una breu pausa, com a cada vídeo que fem, però aquí estem, xatis. Bueno, nois, aquest és el look acabat, aquí estem. Com podeu veure... Suda les botes. Uau, no tinc bateria. Com s'apagui la càmera em mato. És molt important. Estan pintant samarretes de terra baixa. Sí. Vull dir... Què opines, Carla? No, No, Laura! Tu. M'ha molt això. és comentari. Jo en el fons sóc que s'ha mort. Bueno, Mare meva. passem d'aquest tema. Què estan fent? Voleu que us fem un total... Tot el locasso. un punt de vista des del Hola. meu punt de vista gravació. Laura, això ho has de portar. Us estem quedant molt bé. Sí, ho portaré a la Cele. Sisplau, jo també vull. Em fa molta gràcia perquè dius que era el... com volies veure't. Sí, jo volia ser hemodramàtic, però no tenia els collons de ser hemodramàtic. Però em fa molta gràcia que diguis hemodramàtic. Hemodramàtic, és com... Hemodramàtic. Hemodramàtic, saps? Però... Sí. Uau, uau. Ara toca tu, Leire. Ui, quina tortura, espera, que estic fent d'estom. Estaves al zoom! Espera, que faig el Podem típic amagar look, la meva suadera és un vestit. Tan, tan.
El Joker. Portes un. No vomitis, És que encara no el supero. Per què tothom em veu amb un xoc i em diu no vomitis? Perquè vomites, Leire. És horrible, no? Ui, bateria exhausted. Amb el soroll de cafè començarem a gravar. Bon dia. Vale. Farem un tiramisú. TikTok és realment una joia. Tinc la llengua marró. Prepara les llimes de les clares a temperatura ambiente. Anem malament perquè els ous estan a la nevera. Abans t'he regalat el dia que tenen talles els ous. Tia, t'he lavat les mans? Sí, perquè no t'ha cagat just abans de fer això. Gran informació. És necessària. Una vegada estava mirant una pel·li amb el Chromecast, llavors se'm projectava la pantalla del mòbil, ¿vale? I vas posar un missatge de espera que estic cagant. I els meus pares es van quedar com... Feia falta això, i diu, mira. Tothom caga, pot d'acceptar. Que jo faig escalant els ous. Has de seure sobre, no saps incubar. És que els peto. No sóc una gallina. Ah, no. Això no pot acabar bé. No. Sobretot perquè hem de separar. I els ous. Bueno, ho he fet o no ho he fet? Així no es pot, eh? Així no es pot. A veure, que ja costat. Ja. Posar-ho al revés. Són picos, això. Sí, això són picos. Que ràpid, que la velocitat i vas fa hores. Galvani. Calvani, pagueu-nos. Sponsorship, por favor. I la cuineta és... És molt insatisfactori, això. Oh, i ja està, plano. Veus? Ara, però posa la recepta de veritat, perquè sempre no la poses, la recepta. Mai sé què... Ah, no has posat com es feia. Sí, serà per això. Per ser utilitzar per delegació. Clar, doncs ara hem barrejat el sucre, les llemes i el mascarpone. No matem el català. La llengua viva... La llema. La llengua viva... Vale, ara ve el drama. Ara afegim les llemes en sal a les clares. És que ho has de barrejar envoltant. Perquè no perdi l'aire, oi? Oh. Mira, Bacon. Tot aquest vídeo és la Noa dient ¿Como Bacon? ¿Has visto Bacon? Como el culito de un bebé, hermano. Mira, tota aquesta frase. Faltava el tel al final. Max és bastant assassinable, eh? Sí. Sí. Max, deixa de dir tet. No sap que tenim aquest canal. Ja, i tant de bo mai ho sàpiga. Sisplau, no. Però ningú li interessa el suficient. És que... Jo estic orgullosa perquè fem molta puta gràcia. I jo això és el que penso. I hi ha vegades que miro i dic... No, però has de pensar, algú al món té el mateix sentit de l'humor que tu. Sí, però si hi ha vegades que miro a mi mateixa i dic quin puto fàstic fas, no, això no ha fet gràcia. Sí, però als vídeos quedes bé perquè pots treure tota la merda. Ho treus tu, no jo em deixo tota la meva merda. Perquè a mi no em sembla merda. És quina textura. Quins Però no elements. és gaire bo. I després farem cas al Jamie Oliver, vale? Que vaig llegir un consell de fer tiramisús del Jamie Oliver. Vaig a posar cafè a la nevera. Saps què vull fer? Un comentari de pel·li. Perquè parlem com mirant pel·lis. I el que surt allà... És el que penso. Però aquestes dolentes. Sí, com la Carla m'envia un WhatsApp dient hem de fer comentaris de pel·lis. I estic completament d'acord. Jo comento les pel·lis sempre.
I llavors la meva família em mata. Però és que a mi m'agrada comentar-ho. És el més divertit. sola. Saps què passava? Sempre la petita mirava la tele del matí el meu germà i jo. I quan se n'anava a dormir, adiós! A dormir a casa d'uns amics o algo, pel matí, començava a comentar i mirar al costat com per parlar-me i el meu germà i no estava. Oh, que trist! Hòstia, per quants melindros. Melindros. Si podeu, gent que estarà fent aquesta recepta gràcies a nosaltres que sabíamos. Tant nosaltres d'aquí uns anys dient, com es feia això? Venim al vídeo. A veure. Què creus que sóc? Secretària? Tinc flashbacks de quan tenia un blog de petita i vaig decidir que l'havia de fer en anglès. I em veus a mi traduint receptes de magdalenes a l'anglès i no sabia la meitat de paraula. Era tràgic. Com va traus, però molt lent. Exacte. Com posar-li una manteta sobre el bebè, saps? No et dediquis a escriure receptes, Lady. No. No sé com ha acabut això, que és la física, de com... La física. Para la paraula, sisplau. Distància. Saps que no tindrem? Saps el passadís que hi ha fotos de tots els cursos? Una foto! No recordava el problema que vaig tenir l'altre cop. No, què? Què hem de fer? Però a veure l'aire de veritat. Posar-ho per No dona per tant. Vull dir, Que no dona per tant. Que no hi ha suficient d'això per tants melindros. no ho recordava. M'he d'apuntar. Fes més. Aquest soroll. És que aquí hem fet un desastre. Un altre cop està plorant en aquest pas. Ole, ole, los caracoles. Mare de Déu, tu dius que tornes a obrir la boca? Per què una cosa aquestes? Aquest és el truc del Jamie Oliver. I quin és el truc? Posar xocolata entremig de les capes, també. Oh! Per què fa tens breakdowns cuinant? Pensa que totes les nenes que plori vull. És problema. Molt bé, bona filosofia, però... Això t'ho veus cada dia de la vida. I plores cada dia. Point of view, ets la Carla i tu faràs un melindro. Ets un melindro? Sí. Babe? No, melindro. Jo no puc parar de jugar al Tetris dintre del meu cap abans de dormir. Jo també! Em passa molt. Tothom sempre diu, la Noa té molt bon gust de música. Ningú diu la Nere té molt bon gust de música. Algú serà. T'ha discutit quasi el mateix.